Este compte general revela que el Consell segueix avançant cap a l'objectiu d'aconseguir el sanejament financer que es va encetar el 2015 i que es va continuar en el 16 i en el 17 amb l'objectiu d'oferir una imatge fidel de la realitat financera de la Generalitat. El resultat econòmico-patrimonial ha passat de 2.336 milions en 2016 a 2.636 milions a 1.368 en el 2017 i a 840 milions en el 2018. Això pel que fa a la millora de la situació al respecte del resultat econòmic-patrimonial. En quant a la Comunitat Valenciana disposa, òbviament, d'un nou sistema de finançament que ens atorga recursos suficients i garantisca la sostenibilitat financera de la Generalitat, es poden millorar encara més aquests resultats. El resultat econòmic-patrimonial, com he dit, ha millorat notablement. En l'any 2018 el resultat econòmic-patrimonial negatiu s'ha reduït quasi un 40%. Ha passat de 1.368 a 840 milions, una millora, com he dit, del quasi el 40, un 38%. És el millor resultat des de l'any 2008. Evidentment, això evidencia la millora en la gestió de l'evolució de les xifres de la sèrie històrica.